I a part d'això, doncs, els grans amics, com per exemple l'Edu Domínguez, i per exemple m'ha ajudat a entrevistar al canal de YouTube, que parlem més endavant. Explica'ns, qui és l'Edu Domínguez? L'Edu Domínguez és un noi de 18 anys del Cor de Marina de Badalona, que acabes de dir el Sant Josep, que està molt implicat pel que fa als escacs competitius i també exerceix d'entrenador ara és l'ànima fonamental del seu club per la Masia i està fent una gran tasca i espero que el seu club acabin jugant. I a part d'això, doncs, és una magnífica persona amb qui des de fa 4 o 5 anys, quan la vaig conèixer al Foment, doncs hem parlat moltíssim, hem buscat moltes experiències, com per exemple a la Salobreña, on jo, després de retirar-me als 18 anys, i vaig anar 2 vegades més acompanyant-lo i donant suport i analitzant partides, també parlant de la vida, de com anar la relació amb els companys i companyes, i llavors és un suport molt important. Escolta, ara que has parlat del club del Cor de Marina, jo vaig quedar enamorat, prendat completament d'aquest club, amb aquelles vistes al mar, és un local especial. Sí, és la nova seu. Totalment d'acord.